Hola, bon dia a tots i a totes. Som els alumnes de tercer de l'escola Guillem de Montredon i som... El Nil, l'Irena, la Bel, la Margaret, la Bianca i la Violeta. Som aquí per presentar-vos el nostre treball i d'investigació. I volíem saber si menjàvem sa. Ara us explicarem una mica com vam començar a fer l'experiment. Ens fem preguntes i busquem informació del tema. Després analitzem etiquetes i dissenyem un producte. Ens formulem dues preguntes. Primera, greixos. Segona, begudes. Formulem tres hipòtesis basades en l'experiment. Comprovació, conclusions i què hem après? Continuarem fent de científics. Primerament, obrim un debat a la classe sobre el que mengem. Per esmorzar, per dinar... Després, ens mirem el programa de divulgació científica. Què i com de la nutrició? Buscant equilibri. I d'aquí ens sorgeixen moltes preguntes, com per què no puc menjar pizza cada dia? Per què és més sol menjar de casa? El que menjo a vegades em pot fer mal de panxa? Moltes altres. Les nostres piràmides. En una piràmide buida i en grup compartit intentem situar els aliments al lloc que creiem que els correspon. A dalt van els aliments que gairebé mai hauríem de menjar i a baix els que cada dia hem de menjar. Per començar a treballar amb les preguntes necessitem saber només. Quan analitzem etiquetes aprenem moltes coses. Nous ingredients, nutrients, la data de caducitat, com s'ha de conservar, si és un producte de proximitat o sense gluten, entre moltes altres coses. També descobrim que molts productes salats porten sucre. Ara ja sabem que a casa tenim molts productes amb sucre amagat. Com que vam investigar les etiquetes, vam decidir fer-ne una. Ens han quedat unes etiquetes molt vistoses. M'ho hem fet perquè tenim moltes ganes de veure. Formulem dues preguntes. Quins aliments del que mengem tenen greixos? Com podem saber quines són les begudes que porten més quantitat de sucres? Per començar a treballar les preguntes, ens adonem que encara no en sabem prou. Busquem la piràmide dels aliments i fem l'activitat per agrupar tots els aliments, pel seu origen, mineral, vegetal o animal, i per grups de nutrients, làctics, vitamines, proteïnes, grasses, fibres, hidrats de carboni... Busquem informació en llibres, per internet, demanem els pares... I després fem l'experiment. Primer, ens posem per grups i ens posem d'acord en quin menjar portarem. Necessitarem paper de diari, culleretes i tisores i els diferents aliments. Mantega, iogurt, crema de cacau, patates fregides, plàtan, poma... Agafem paper de diari i el tallem en 5 cm de costat. Després posem a cada quadrat el nom de l'aliment. Anem fregant cada aliment al paper de diari i deixem que s'assequi fins l'endemà. I aquí podeu veure com fem l'experiment. Que freguem, deixem assecar i de mentre pensem què passarà demà. I després fem l'experiment. Promovem tres hipòtesis. Què passarà demà? Tots creiem que hi haurà papers que quedaran tacats, mentre que alguns altres no. Però no ens volem de ficar d'acord en aquestes tres hipòtesis. Una gran majoria creiem que els papers tacats sí que deixaran taca. Pel que fa al segon, la majoria creiem que els papers que no hauran deixat taca, la majoria diem que quedaran arrugats. Per aquest gairebé tots creiem que els menjats amb molt de greixos sí que deixaran taca. Comprovem la primera hipòtesi. Una gran majoria creiem que els papers que hauran deixat taca estaran molts. Pocs de nosaltres creiem que estaran secs i alguns diuen que quedaran tacats. I papers tacats diuen que quedaran tacats 5 de tercer A i 5 de tercer B. Diuen que quedaran molts 19 de tercer A i 12 de tercer B. I diuen que quedarà ser 2 de tercer A i 9 de tercer B. Conclusions de la primera hipòtesi. Els papers no són molts perquè els toquem i no ens morirem. Un any diu que serà lògic, però no molt, i en això tots hi estem d'acord. Ja veiem això, diu un altre nen de la classe. Però busquem el diccionari i ens adonem que molts de llocs no s'encenen.
Això sabem que si volen ser uns bons científics, tenim d'utilitzar bé les nostres paraules. Comprovem la segona hipòtesi. Pel que fa als papers que no deixaran taca, la majoria diem que quedaran arrugats. Papers que no han deixat taca. Tal com podeu veure, que quedaria arrugat, ho dèiem 23 de tercià i 21 de tercer. I dels altres, molt pocs. Conclusions de la segona hipòtesi. En aquesta hipòtesi gairebé tota la classe ja tenien raó. Molts aliments no deixen cap taca, tan sols deixen el paper arrugat. Comprovem la tercera hipòtesi. Gairebé tots creiem que els menjars molts greixos sí que deixaran taca. Els papers tacats seran aliments amb greixos. Tal com podeu veure que si ho deien 24 de tercià i 25 de tercer, i que no molt pocs. Comprovem la tercera hipòtesi. Classifiquem els aliments en oliosos i no oliosos, és a dir, els que no han deixat taca. Fem un mural amb unes lletres molt vistoses i com que ens agrada molt dibuixar, dibuixem aliments i els classifiquem segons si són oliosos o no. Conclusions de la tercera hipòtesi. Els aliments que ens han deixat d'una taca translúcida són els que tenen greix. Dins d'aquest grup hi trobem l'oli, les olives, la mantega, el formatge, la maioneta, el ketchup, el sols i la llet. I ara, el més important, el que hem après. Hem après que molts aliments tenen sucre marró. També sabem que hi ha molts conservants en els menjars. Hem descobert que el color de molts aliments és gràcies als colorants que hi afegeixen, i el vermell és el més dolent. I quedem parats quan llegim que moltes galetes salades, llaunes de tonyina, etc., porten sucre. També hem après que la llenya materna té tots els nutrients necessaris, i per això és l'únic aliment dels nadons. Ara ja sabem que és molt important tenir una dieta equilibrada si volem créixer sa i no posar-nos malalts. I un dia a classe vam fer una activitat que ens va agradar molt, que fèiem veure que érem pediatres i la filla no menjava de tot i el pediatre li va donar consells. També hem après que els aliments que no tenen greixos són els que tenen fruita. I pertanyen al grup de fruites, verdures i pastes, si no hi posem salsa. També sabem que hem de vigilar la quantitat de galetes o bolleria que mengem perquè no deixem. Ara ja podem ajudar els pares a escollir els aliments més sants i mirar bé les altres. Però encara ens queda la segona pregunta. La nostra segona pregunta ha estat: com podem saber quines begudes tenen menys quantitat de sucres? Per exemple, un suc de taronja natural té menys sucres que un del supermercat? Tot i que la majoria dèiem que sí, alguns no compartim la mateixa idea. Per tant, caldrà comprovar-ho. Continuarem fent dels científics. Estem preparats per investigar en nous reptes. I ens adonem que som un gran equip, alumnes de tercera primària de l'Escola Guillem de Mont-rodon. Thank you.